A partir d'ara, la convivència entre la circulació d'autobusos i els ciclistes serà més fluida que mai. L'empresa municipal d'autobusos Temesa i l'associació Bici Terrassa Club, Biter, han signat un conveni per al qual es comprometen a impulsar l'educació, la informació i la sensibilització per a una cultura de la mobilitat sostenible, saludable i segura, tal com també marca el Pla de Mobilitat Urbana en vigència fins al 2021. Un altre objectiu de l'acord és consolidar la promoció de la bici a Terrassa i respectar el seu dret a circular per tots els carrers de la ciutat. L'espai a la via pública és escàs i fer carrils segregats per a cada transport sovint és inviable. L'única opció és compartir el mateix espai a la calçada entre els diferents mitjans de transport. L'acord entre les dues entitats contempla el compromís dels conductors d'autobús de respectar els ciclistes i el seu dret a circular pel centre del carril, a mantenir la distància de seguretat des del darrere del ciclista i a deixar la distància legal de 1,5 metres en els avançaments sempre que el carrer ho permeti. Per la seva banda, els ciclistes aniran sempre per la calçada o el carril bici. Faran pedagogia entre el col·lectiu sobre el respecte a les normes de circulació i no avançaran a vehicles aturats al semàfor o a les parades, llevat que no hi hagi una senyalització específica que ho permeti. Totes dues bandes també es comprometen a intercanviar informació i a resoldre els incidents que es puguin produir. El Biter ja va signar un acord similar amb els taxistes de Terrassa i properament ho farà amb d'altres entitats relacionades amb la mobilitat a la ciutat.